Esplugues s'avança en el control de pisos d'ús turístic. Desallotgia de l'acampada de la Pineda del Castell a Castelldefels. Viladecans acull l'acte Demà pots ser tu contra la repressió política. Aquest dimecres a la tarda es va celebrar el ple municipal de juliol d'Esplugues de Llobregat, on va tenir especial protagonisme l'aprovació inicial de la modificació de les normes urbanístiques del Pla General Metropolità per regular els pisos d'ús turístic al municipi. El propietari que vulgui utilitzar el seu habitatge per llogar a turistes haurà de demanar una llicència de canvi d'ús a l'Ajuntament d'Esplugues, de forma que el consistori podrà tenir control de la densitat d'aquest tipus de pisos, que no podrà superar el 4% en una illa i el 20% en una finca qualsevol. A més, les comunitats de veïns hauran d'aprovar per majoria, si volen o no, un habitatge turístic en el seu bloc. D'aquesta forma s'evita que hi hagi una excessiva quantitat de pisos turístics en determinades zones. Els grups municipals favorables han valorat el correcte equilibri que suposa el pla per garantir la convivència, defensant els veïns del pressing turístic i respectant el dret d'alguns propietaris a comercialitzar amb el seu habitatge així. Aconseguim, doncs, és precisament que no s'ocupin habitatges sencers per ús turístic, de forma que evitem, en aquest sentit, doncs, com deia, el pressing o el mòbing immobiliari que pugui haver-hi respecte a veïns que tenen un habitatge de lloguer i poden haver interessos per fer-los fora i convertir-los en habitatges turístics. És un reglamento possibilista, per tant, no veta del todo, i tot con el objetivo político de intentar no perder más uso de alquiler no turístico en Esplugues. En aquest equilibri nosaltres ens hem comportat certa comoditat, creiem que és el moment de desenvolupar una ordenança d'aquestes característiques que té aquest perfil mínim, però que crec que és necessari, que ens pot evitar ensurts com el que s'ha produït a Girona aquest any passat, amb aquest gran increment que han tingut aquest tipus d'habitatge. Pensem, doncs, que aquesta ordenança regula bé la convivència d'aquests dos mons. També s'han posicionat a favor el grup municipal del Partit Popular i Ciutadans, mentre que la resta han trobat mancances en el sistema de regulació i han optat per l'abstenció. Entenem també que fa falta que això vagi acompanyat d'unes mesures correctives pel que fa a impostos que realment reverteixin en la societat allò que després els veïns hauran de patir. I també per garantir que no hi hagi una proliferació de pisos turístics que, òbviament, encara apujaria més el poc lloguer que hi ha a la ciutat. Pot ser una mica més restrictiva. Per què? Perquè tenim un problema molt greu de falta d'habitatge habitual. La gent no pot llogar a Esplugues, no troba ni oferta ni de compra ni de lloguer. Nosaltres, com Canvi en Esplugues, aportàvem tres mesures més que creiem necessàries, y sobre todo en los barrios de mayor densidad, que es mayor densidad de vecinos, que es La Plana y Can Vidalet, ¿no? Y nosotros estamos diciendo de que en estos dos barrios habría que poner un poco más, restringir un poco más, y era que los pisos que se pudieran dar licencia fuesen o bien los primeros, los bajos o los primeros. I també pisos que pudieses entrar per altra porta. També es van abordar altres qüestions, com la moció presentada per Ciutadans per garantir la implementació de segona activitat per agents amb discapacitats de la policia local d'Esplugues, que finalment no va ser aprovada. Sí que va tirar endavant el préstec de crèdit local de 5.150.000 euros, s'ha dit al consistori, per la Diputació de Barcelona. Final trist pels acampats a la Pineda del Castelldefels que lluitaven contra l'urbanització de la zona. Després de 10 dies d'acampada reivindicativa, els Mossos d'Esquadra han desallotjat aquesta matinada els manifestants per donar pas a les màquines i les serres elèctriques, que han començat la tala d'una trentena d'arbres, segons l'Ajuntament, a la zona de l'avinguda del 1 de maig. I avui, a les 7 de la mañana, han llegado muchísimos antidisturbios, muchísima policía, a desalojar el campamento. Nos han pillado pues de improviso, pensando en que esta tarde en el pleno se podría llegar a una solución para conservar este espacio natural, y han venido a un poco a traición
a cortar todos los árboles para evitar que se pare la obra. Els veïns asseguren que hi havia un acord amb els partits per portar una moció d'urgència al ple d'aquesta tarda per aturar les obres, però la tala ha començat justament avui perquè no poguessin aturar-se, pel que els veïns denuncien un doble joc de l'alcaldessa. Davant d'un notable cordó policial, les imatges de la tala s'han prolongat durant tot el matí, sota la mirada dolorida i derrotada dels veïns del municipi. Sí, es muy doloroso. Yo esta mañana llevo desde las 8 de la mañana, que han dicho que han empezado a talarlos, y es que ya no puedo llorar porque no me quedan lágrimas. Han arrasado con todo. Han arrasado, bueno, ya lo estáis viendo, esto para nosotros es imposible de mirar. L'Ajuntament de Castelldefels ha emès un comunicat en què informa que a la Pineda es construirà un aparcament i 6 blocs de pisos amb 205 habitatges de lloguer, la meitat dels quals, aproximadament, seran d'habitatge social i es concentraran en 2 dels 6 blocs. L'Ajuntament també declara que les obres faran que la zona verda creixi per la plantació de nou arbrat i que els pisos de lloguer no seran en cap cas destinats al lloguer turístic. Per la seva banda, però, els veïns denuncien opacitat en el procés. Diuen que tot i haver-los demanat, l'Ajuntament no els ha volgut donar els plànols de les obres i que els han explicat que la prohibició d'utilitzar els pisos per lloguer turístic només durarà un any. Els veïns s'han concentrat aquesta tarda davant l'Ajuntament del municipi. La lluita continua i aquesta història no sembla tancada. Avui, però, una trentena dels seus protagonistes ja han desaparegut. Demà pots ser tu, o en castellà, mañana puedes ser tú. Aquest és el lema de la campanya a la que pertany l'acte que Òmnium Cultural va organitzar juntament amb altres entitats a Viladecans. L'objectiu era organitzar una taula rodona on parlar de repressió institucional, drets humans i dissidència, però sobretot on conscienciar que les conseqüències de les retallades de drets que pateix una persona recauen sobre tothom. Que volem, vaja, és que la ciutadania prengui consciència que si ens prenen els drets a una persona, això ens afecta a tots. Els ponents d'ahir van ser el periodista David Fernández, l'advocada especialista en violència institucional Anaïs Franquesa, Marcel Mauri, president provisional d'Òmnium Cultural mentre Jordi Cuixart és a la presó, i David Companyon, cooperativista i activista. Les mirades, però, estaven posades en Tamara Carrasco. L'activista acusada de terrorisme té prohibit en l'actualitat sortir del terme municipal de Viladecans i ahir era el seu primer acte públic. Carrasco no es va voler centrar en el seu cas i va fer un repàs a un seguit d'exemples que, com el seu, demostren que l'estat espanyol aplica violència institucional. No, era una mica que pensem en la república com la volem i que casos com el Dixant, com el Cadera, que és el meu i el de l'Adri, els nous de Vilanova, doncs que no tornin a passar, que estem protegits com a ciutadania. I tot i que la Tamara no es va voler centrar en ella, la resta de ponents sí que van voler posar el seu cas com a exemple del que diuen és una deriva autoritària de l'estat espanyol. Amb el cas de la Tamara també com una mostra més, no?, d'aquesta deriva absolutament regressiva, autoritària, i jo crec que macartista, no? I ja obvi que al final genera un estat col·lectiu d'inseguretat, anem a dir-ho així, de retallada de drets, garanties i llibertats que pot acabar afectant a tothom. La campanya no es tanca amb aquest acte i continua. Ahir es va desplaçar a Viladecans per fer costat a la Tamara al municipi on és reclosa. Més endavant els actes continuen a qualsevol lloc per recordar, com diu el lema, que el represaliat demà pot ser tu. Molins de Rei tindrà un pla de prevenció del consum de drogues. L'Ajuntament de la Vila ha signat un conveni amb el projecte Energy Control de l'Associació Benestar i Desenvolupament per iniciar els treballs de debat i redacció d'un pla de prevenció del consum de drogues per Molins de Rei. Energy Control és un col·lectiu de persones preocupades per l'ús de les drogues en els espais de festa i en la societat en general, i s'encarreguen de desenvolupar estratègies de gestió de plaers i riscos oferint informació, assessorament i formació sobre les drogues. El seu objectiu és disminuir els riscos del seu consum. Així doncs, durant un any, el personal d'Energy Control treballarà amb la diagnosi i aplicació d'un pla d'aquestes característiques per Molins de Rei. Les tasques que es realitzaran seran, primer de tot, assessorar i revisar les polítiques municipals i les actuacions que s'han fet fins ara per tal d'identificar possibles millors respostes. Després s'elaborarà el pla de drogues on s'hi plasmarà la diagnosi que s'haurà fet, s'exposaran els objectius acordats, els àmbits d'actuació, les accions que es duran a terme i les metodologies que utilitzaran. Amb aquesta actuació es començarà a desenvolupar un dels 71 acords de l'actual govern municipal, on es parlava de fer campanyes per apoderar els joves en la lluita contra el risc del consum de drogues. Es preveu que la durada del procés de debat i redacció duri entre 9 i 12 mesos.
A partir del proper dilluns, dia 23, es donarà inici a la segona fase de les obres de remodelació de la plaça de l'Ajuntament. Unes obres que tenen una previsió d'execució d'uns 4 mesos i que van des del carrer Sant Jordi fins la rotonda de la Font d'Entrada a Sant Andreu. L'afectació de trànsit que patirà serà mínima, com així ho ha confirmat l'inspector en cap de la policia local de Sant Andreu de la Barca, Jordi Bernat. Aquestes obres doncs, consisteixen bàsicament en quant a la regulació del trànsit i l'afectació que pot tenir és mínima, simplement que es tallarà, lògicament, el carrer de Cervell, que és carretera de Martorell, el que dona amb el centre comercial del Condis i de la pastisseria. Aquest carrer quedarà inhabilitat, per tant s'han de treure els estacionaments. Dels actuals 3 carrils de circulació, 2 direcció Barcelona i 1 direcció Martorell, quedaran reduïts a tan sols un per sentit. I el sentit de circulació tant direcció a Martorell com direcció a Sant Andreu no resultaran afectats perquè s'habilitaran els carrils centrals els 2 sentits de circulació. Això permetrà poder executar les obres sense afectació de trànsit tant d'entrada a la població com direcció sortida o Martorell. Començaran des de la mateixa intersecció que hi ha amb el carrer Sant Jordi fins a Calpó de Canals, abans d'arribar a la rotonda. És a dir que tindrà afectació en tots els comerços des d'aquest tram. L'obra serà similar a la que ja s'ha executat en primera fase a la vorera del consistori. Restarà una tercera fase, que serà la construcció de la plaça de l'Ajuntament. Mercabarna ha publicat la primera memòria de sostenibilitat. Com ha dit el seu president, Agustí Colom, l'objectiu del projecte és garantir i augmentar la sostenibilitat econòmica, ambiental i social. Ha estat elaborada seguint els estàndards del Global Reporting Initiative, institució internacional de referència que determina com s'ha d'analitzar l'impacte de responsabilitat social corporativa en institucions, entitats i empreses. Cal recordar que accions de responsabilitat social corporativa de Mercabarna s'articulen en 6 eixos estratègics que inclouen un seguit de bones pràctiques d'acord amb els objectius de desenvolupament sostenible determinats per l'Assemblea General de les Nacions Unides. El primer és el de competitivitat i la inserció laboral. En aquest sentit, cal dir que el 66% dels alumnes formats amb els cursos de Mercabarna han trobat feina. El segon eix és la lluita contra el malbaratament. En aquest 2017 han recaptat 1,5 milions d'aliments per a 21.000 persones. La tercera línia de treball és la promoció de l'alimentació saludable a la població infantil. 12.000 nens hi han participat en programes educatius. En els 3 eixos de treball restants trobem l'organització del campus d'estiu de Mercabarna, on participen més de 400 nens i que forma part de la promoció d'hàbits alimentaris saludables al respecte al medi ambient, amb el reciclatge del 75% dels residus i la responsabilitat econòmica, amb un 11% dels beneficis. El Viladecans Textile Outlet s'ha tancat el primer semestre de l'any amb creixements importants tant pel que fan afluències com en facturació. El centre desenvolupat i gestionat per la companyia espanyola Neinberg ha registrat un augment del 5% en visites i d'un 13% en les vendes respecte al mateix exercici de l'any anterior. Es consolida com un outlet de referència de Barcelona, que segueix reforçant-se així com un destí de compres de referència per al visitant estranger gràcies principalment a la seva oferta diferenciada de primeres marques a preus reduïts i a la seva excel·lent ubicació per al turisme de compres. Durant la primera meitat de l'any, el tràfic de turistes estrangers ha augmentat un 43% respecte al 2017 i el volum de vendes ha crescut un 60%. Eduardo Ceballos, director de Neinberg Espanya, assegura que aquestes dades fan albirar el recorregut d'èxit que es preveu per als pròxims anys. De Viladecans, The Style Outlet, que ja compta amb més de 90% de la seva superfície comercialitzada, continua apostant per oferir un mix de marques úniques i diferenciades a Catalunya. Així, a principis d'aquest any arribaven de la mà del centre al mercat català les primeres botigues outlet de la firma italiana de complements Obac i la boutique multimarca de moda francesa Leons, que s'ha sumat a altres com Givai Guess o Liu Juomo. De cara a la segona meitat de l'any, l'outlet de Barcelona sumarà més de 2.000 metres quadrats a la seva oferta i començarà el pròxim mes d'agost amb l'obertura de Retro Jeans.
Arrel de la polèmica i coneguda platja de gossos de Barcelona, la polèmica sobre els cans a la sorra ha tornat al primer pla. La decisió de Barcelona de crear una platja destinada només a usuaris amb gossos és una solució que s'aplica per segon any consecutiu a la ciutat, però que no ha tingut repercussió en zones de l'àrea metropolitana, com la comarca del Baix Llobregat. Què en pensarien els baix llobregatins d'una mesura d'aquestes característiques a les seves platges? Porque gente que tiene perros y quiere ir a la playa y no quiere dejarse su perro en casa, me parece. Lo mismo que la hay de nudistas. Per alguns és un tema més aviat important. Bueno, pues yo para mí es muy importante que tengan una playa de perros, porque lo que no me gusta es que yo me esté bañando y que hay un perro que esté al lado, entonces para mí es importante. I d'altres posen el focus en que el problema és de neteja. Me parece muy bien porque los perros tienen que tener pues un sitio para pasear, también con su familia, con quien sea, y bueno, y mientras hay un poco de limpieza, me parece muy bien. Això sí, sembla que per molts el problema d'higiene no el tenen els gossos, sinó els seus propietaris. Pues sí, a ver, en principio aquí en el Baix Llobregat, como bien has dicho, no hay ninguna playa para caninos, y de hecho siempre, si hay alguna, la cierran en junio, julio, en verano ellos se tienen que quedar en casa, entonces yo considero que no es justo. Hay personas que son mucho más marranas, por decirlo suavemente, que unos animales, y no tenemos por qué privarnos de que ellos estén en la playa con nosotros, simplemente por ser a cuatro patas, o sea. Bueno, yo creo que debería de haber una en cada localidad, bueno, en cada localidad, en cada zona que haya playa, porque precisamente siempre nos quejamos de si estamos en la playa, nos molesta, viene algún perro, etcétera. Más que nada no es el perro, muchas veces también son los dueños, ¿no? Que dejan que los perros hagan sus necesidades al lado nuestro, luego no lo recogen. Bueno, me parecería bien que hubiera una playa también donde pudieran haber perro. Porque bueno, lo importante es que no se ensucie, pero a veces se dice que son los perros los que ensucian y lo que ensucia a veces son las personas. I tot i aquest debat, hi ha, esclar, polèmiques que mai desapareixen. Lo que sí diría que multarían a toda la gente que saca los perros de contra con la calle. No lo recordo. Que son muchos. I és que, tot i que aquesta platja no està projectada, sembla que seria molt ben rebuda pels baixllobregatins. Moment de Gavà i la Fundació Pere Tarrés s'han establert al castell de l'Aranprunyà per efectuar tasques de recerca arqueològica i de millora de l'entorn. La part més de valor afegit és la participació dels joves a través del voluntariat, de la seva implicació durant 15 dies de treballar per precisament això, contribuir a transformar l'entorn, en aquest cas en el camp de treball del castell de l'Aranprunyà, per recuperar la part arqueològica, per recuperar part del patrimoni cultural i històric del nostre país, en aquest cas concret el castell, i per tal de poder anar avançant en la recuperació d'aquest espai. Durant els 15 dies que duren els campaments, els joves estan supervisats per monitors d'oci lleure i l'excavació és supervisada per un equip d'arqueòlegs que posteriorment classificaran les troballes. Hem trobat coses bastant interessants, molta tipologia de ceràmica de totes les èpoques, que ja això el que els informa és l'ocupació contínua des de l'antiguitat del jaciment, cosa que no... que abans de l'excavació no ho teníem clar, si sabem que Gavà sí que hi ha des de l'antiguitat, però aquí, fins que no van començar a excavar i no va començar a aparèixer aquesta ceràmica, no vam tenir l'evidència de l'ocupació en la seva gran majoria del temps contínua d'aquest àmbit que és la importància del castell de l'Aranprunyà. Els 21 joves que formen el campament s'allotgen a l'escola de l'Aranprunyà. Per a la majoria d'ells és la primera vegada que participen en una activitat d'aquestes característiques. És el primer any que vinc i, o sigui, al principi abans de venir estava nerviós i em feia una mica de mandra venir, però quan vam començar el primer dia ja vam fer molta pinya amb tot el grup i em sento molt a gust amb tots ells. En total s'han organitzat 59 campaments arreu de Catalunya on hi participen 1.100 joves vinguts tant de Catalunya com d'altres parts de l'Estat i de l'estranger. Aquests cartells fa uns dies que han aparegut davant del castell de Bellvís, un símptoma del que es respira al barri en els últims mesos, i és que un grup de veïns considera que aquest castell no es troba en unes condicions dignes per a un edifici medieval, dels pocs que queden a l'Hospitalet. Fa un mes, el Joan va trobar la porta oberta del recinte i va fotografiar els voltants d'aquest castell del segle XII.
una visió total d'abandonament, no? Ni neteja per dintre, tot deixat, tot abandonat. Em va saber que era greu i em va afectar. Dic, bueno, el poc que tenim ho deixem caure. Aquesta era casa meva, sencera. Quina era casa meva? Aquesta part era on vivíem nosaltres. El Rafael coneix bé l'edifici i va néixer ja als anys 40. Sabien que era una masia del segle XVIII i que durant la Guerra Civil es va construir un refugi antiaeri d'uns 60 metres de llargària. Però el Rafael no s'imaginava que sota aquella masia, el 2008, es trobessin les restes d'una fortificació medieval. La sorpresa va ser quan van començar el 2008 a moure-ho i es van dedicar a investigar i van començar a sortir el nom de Bellvís i llavors bueno, vam saber que havia sigut una datat dels cartujos de Tiana i aquests ho van vendre amb el que va fer la masia. Un edifici amb caràcter de monument històric nacional com aquest, de més de aproximadament de 1.000 anys d'antiguitat, doncs que sigués més cuidat i més informat. Es compleixen 10 anys d'aquella troballa i de l'única visita pública al castell de Bellvís que s'ha fet fins ara, on el Rafael hi va participar. En les exploracions arqueològiques es van trobar 6 espitlleres per on es defensava la zona i 2 fosses. Tot un tresor històric que, segons aquests veïns, és poc conegut al barri i que mai s'ha pogut tornar a veure. Es va descobrir que fa 10 anys, precisament, que això era un castell medieval, ja han passat 10 anys, doncs pot ser un bon moment d'unir forces i demanar doncs, una explicació de per favor obriu això al barri, com a mínim informeu, no deixeu que això es degradi. Diferents entitats com el Punt Òmnia del barri o la coordinadora d'AMPAs Collblanc La Torrassa s'han sumat a aquesta iniciativa que vol posar en valor el castell de Bellvís i per això volen engegar, entre d'altres iniciatives, la recollida de signatures per l'adequació de la zona. L'acte de lliurament del 44è Premi Margarida Xirgo ha estat el colofó final dels actes que commemoren els 50 anys de la mort de l'actriu nascuda a Molins de Rei. La guardonada d'enguany ha estat l'actriu Imma Colomer. L'acte ha comptat amb la presència d'Ignasi Roda, president de l'Agrupació Dramàtica de Barcelona, que ha destacat la importància de recordar la memòria de Margarida Xirgo com una actriu que va treballar pel teatre enfront les circumstàncies polítiques. I amb aquest guardó volem significar la força de la dona que es fa com a actriu, perquè malauradament el problema de la visibilitat de les dones continua existint. I és per això que recordant la Margarida Xirgo i concedint aquest premi, es continuarà sent per a molts de nosaltres un deure grat i tot un honor. Marina Vinyes ha estat l'encarregada de fer la lectura del veredicte del jurat, format per 2 membres de 10 grups amateurs de teatre. Per compartir un treball coral amb les seves companyes i companys de professió, seguint un ritme frenètic i arriscat. Per una interpretació generosa i gran dins d'un petit personatge, ple de matisos i ironia. El jurat Xirgo proclama que el 44è Premi de Teatre Memorial Margarida Xirgo s'otorgui a la gran actriu Imma Colomer i Marcet per la seva interpretació del personatge de la Júlia en l'obra Que rebentin els actors. Cada any, una joiera diferent dissenya un anell per l'actriu guardonada. A més, la premiada de l'any anterior, en aquest cas Mercè Martínez, ha estat l'encarregada de fer entrega de la peça com a forma de simbolitzar el relleu. A poc més d'un mes de començar la Festa Major de Sant Andreu de la Barca ja coneixem els actes que tindrem en l'edició d'enguany. On volem que la gent s'ho passi bé, gaudeixi al màxim d'aquests 4 dies i sobretot comparteixi les diferents generacions de la ciutat, els diferents perfils de la nostra població, que estiguin junts com una unitat i que el poble s'ho passi molt bé. La principal característica de les festes majors d'arreu és la seva música. Començarà a partir de divendres. Continuem apostant per les festes eivissenques. Després, el dissabte, tindrem una activitat o un concert, que és un concert homenatge a la figura de Michael Jackson. El diumenge, per una banda, tenim Californicators, que és un tribut a Red Hot Chili Peppers. I després tindrem a les Xanclets, les nostres estimades Xanclets, també aquest diumenge, al Teatre Núria Espert hi haurà el concert de les Migues. El dilluns tancarem les actuacions amb un concert
acústic d'Ismael Serrano. Després del pregó d'enguany, a càrrec de... l'Escola de Música, amb motiu del seu desè aniversari, i el Casal de la Gent Gran, que també fa aniversari. Tindrem un acte inaugural com a novetat, que és un espectacle que es diu Shake, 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 que es farà a l'esplanada de l'Avinguda de la Constitució a 8:45 i que és un espectacle de circ. Actes per a tothom, petits i grans. Aquesta és una de les programacions de festa major més heterogènies, no? On hi ha més activitats diferents. El talent local es torna a demostrar en la confecció del cartell de festa major. I Alba ha fet un cartell, jo crec, que és absolutament meravellós. És un cartell que és molt actual, que és molt modern. Sens dubte, 4 dies boixos on Sant Andreu de la Barca surt al carrer, pràcticament les 24 hores del dia. La Gimcara Nocturna ha tancat amb una quantitat d'inscripcions que pel nombre més de 70 i les que al final podran participar, 60, hauran d'anar a sorteig. L'any passat vam tenir 63 grups, aquest any hem superat els 70 d'una forma clara, no sé si al final 74 o 75 grups, i el que farem és un sorteig. I entraran en el sorteig tots aquells grups que no tinguin plaça assegurada de l'edició de l'any passat, amb tan sols un requisit indispensable: acabar totes les proves. Important recordar que els carretons han de ser fets pels grups, com ja va passar l'any passat. Els grups han d'anar amb doncs, la seva disfressa i també un carro, no? Normalment. Ja l'any passat vam posar per normativa que no es podien utilitzar carros de superfícies comercials ni de supermercats, i per tant doncs, aquest any la prohibició continua i aquell grup que agafi un carro i el porti doncs, quedarà desqualificat. Una edició, la del 25è aniversari, que portarà alguna sorpresa que d'altra. Agraïment per part del regidor a... totes les persones que han col·laborat al llarg d'aquests 25 anys amb la Gimcara Nocturna, no només als voluntaris i la gent que ha fet de control i la gent que ha participat, sinó també aquells que van posar el seu primer gra de sorra fa molts anys i van encetar una iniciativa que al llarg del temps ha demostrat històrica en el calendari festiu de Sant Andreu. La Gimcara Nocturna es durà a terme la nit de dissabte de festa major i reuneix prop de 600 joves. Proposem un tema als autors perquè al voltant d'aquest tema es faci un treball, cadascú a la seva tècnica, a la seva disciplina, cadascú des del punt de vista personal i únic d'aquest autor, perquè aquesta és la idea, de que aquí es combreguin moltes veus, moltes paraules, moltes maneres de veure una idea, una realitat, una fantasia. I doncs enguany la proposta, que va venir molt, molt directament de l'Antoni Urbàs, tot s'ha de dir, perquè de vegades ho parlem i arribem a un punt, en aquest cas, per lligar la idea de que aquell museu on tenim la sort d'exposar està molt lligat al món de l'arqueologia, doncs per primera vegada vam plantejar la idea d'aquella arqueologia que deixa una mostra de la persona en el sentit més de l'aixovar, per això aquest nom. L'aixovar de la persona, l'aixovar quan vas al darrer viatge, és a dir, una manera poètica de dir què fem quan tu trobes un túmul, una tumba, un excavador, no? Amb una excavació arqueològica. Això prové d'una persona que vol o que ha pogut deixar una sèrie de material seu o de coses espirituals. Doncs traslladar això amb el nostre món, a la gent que ens coneixem, ha estat un repte enorme perquè és un tema una mica dur, si es vol dir, o potser una mica que no és el tema que tu et pot plantejar a l'hora de dir anem a treballar. D'altres vegades hem treballat la cuina de l'art, l'onatge de les persones. Aquest tema és molt profund.
Una altra de les coses que ens fa molt contents és que normalment aquesta vegada, aquesta edició, són 29 artistes, més o menys sol ser aquesta quantitat, i sobretot hem de dir que és molt important que, donat que el món de l'art ja sabem que és minoritari, tot i que després és tan important, d'altra banda, no? Aconseguir combregar disciplines molt diferents és, penso, que un èxit per part nostra i de la gent que ens hi vol acompanyar en els nostres projectes. És a dir, a banda del tema de pintura, la pintura en la seva vessant, la que sigui oli, dibuix, aquarela, qualsevol de les disciplines, és que és molt important que tenim escultura, i escultura des de punts de vista de materials molt diferents. Després tenim fotografia, que avui en dia tothom sap que la fotografia és una de les arts que està molt pujant, no? Ja no és emergent perquè ja va emergir, però a tot arreu les galeries hi ha molta fotografia. Nosaltres tenim la sort de comptar amb uns fotògrafs excel·lents. I la cosa que jo personalment estic molt contenta és que tenim dos ceramistes, i avui dia la ceràmica, que a mi personalment m'apassiona, és per mi un èxit comptar amb dos ceramistes. I després està la part literària, que com tothom sap més o menys que si ens segueix una mica, sempre forma part de la nostra entitat com a definició primera. I doncs a la part literària hi ha tant poemes com prosa poètica, com algun plantejament també així una mica original.